estem creant un espectacle pel nostre treball final de màster. Estem creant un espectacle, intenta-ho fer tot d'una respiració, que és més divertit. És com si ho estem concentrant tot, saps? I aquí... És que em fa por que no s'entengui, tio, vocalitzo molt malament. És igual, ja ho assajarem, però crec que és divertit, perquè estem repetint molt ja. Com això, Norma, catapulta en un poble dels Andes, Argentina. I es va disparar a Espanya, encara, saps? Uau, sembla que a la plaça hi ha molta gent, més de la que ens esperàvem. Sí, i a Twitter el hashtag Gloria Faltas en el aire continua sent trending topic. Uau, ens encanta aquesta cançó d'Umberto Tozzi, mítica, oi, Rosa? Només t'agrada a tu, Arnau. A Twitter s'està dient que hi ha més de 20 persones a la plaça i que en segueixen arribant. Esperem que no es bloquegin els accessos i que tothom pugui gaudir de l'espectacle. Tornant a la història, què va fer Glòria? I què estem fent nosaltres? Doncs la història explica que Glòria, una àvia de 80 anys, va construir una catapulta gegant. I quan diem gegant, volem dir realment gegant. Durant aquest temps ja s'havia congregat una munió de veïns i curiosos que no sabien què estava passant. Fantàstic. Sí. Increïble. Completament. Espera, perquè em sembla que estem preparats per connectar en directe amb la Maria, que ara mateix està a la biblioteca de la plaça Sant Antoni. Maria, estàs aquí? Sí, estoy aquí. María, explica'ns què està passant ara mateix. No lo sé, hay mucho ruido fuera, pero parece que todo va bien. Nosotros estamos encerradas en una habitación sin ventanas, pero aún así se respira energía muy especial. Se oye, se siente, se palpa en el ambiente. Es difícil de describir. Okay, probably Alina needs the headphones on there. Arno, Jaume can probably just say sí. Okay, Alina, can you hear me? Good. So let's just read it, okay? Does everybody know what they're doing? Are you ready?